I a l'illa d'Eivissa, el Partit Popular va sumar 7.600 vots més que el PSOE al global de les eleccions del 26 de maig. Els conservadors van ser la llista més votada al Parlament, al Consell i 3 dels 5 ajuntaments. Ara, en dues formacions, tracten d'establir pactes de govern amb Podem, Ciutadans o Proposta per Eivissa. Després de la desfeta del 28 d'abril, les eleccions de diumenge passat van ressuscitar el Partit Popular d'Eivissa. Malgrat empatar diputats amb els socialistes al Parlament, la victòria als 5 municipis de la llista al Consell va reconciliar els populars amb el seu electorat. Que Ciutadà té les coses molt clares, perquè a més amb el propi Partit Popular mateix ho podem veure. No és el mateix el resultat a Europa que en el Parlament, que en el Consell, que en els diferents ajuntaments. És a dir, que el ciutadà és reflexiu, el ciutadà és intel·ligent, el ciutadà valora les propostes, valora les coses. El PSOE va aguantar el pols a Sant Josep i també a Vila. El Consell i els socialistes recuperen 2.500 vots, però queden molt lluny dels registres aconseguits per Vicent Marí. L'abstenció va igualir l'efecte Pedro Sánchez. Hi ha moltes persones en l'illa que parece que lo cotidiano no les interesa tanto, ¿no? Y además, de hecho, o sea, lo ves en las europeas, sacamos mejor resultado nosotros, ¿no? Que luego en las locales. El PP va reagrupar el vot conservador, però la irrupció de Ciutadans a nivell local farà indispensables acords entre els partits de dreta per governar el Consell a Sant Antoni. Al municipi Portmanyí, a més, serà necessari sumar el suport de Proposta per Eivissa. Crec que ha quedat molt clar que qui ha guanyat aquestes eleccions és el Partit Popular. I ara tenim que veure qui és que governa. També està en mans d'aquestes noves formacions que tenen representació dins del panorama d'Eivissa. Una configuració d'aliances en què el PSOE manté que té molt a dir malgrat la caiguda sense pal·liatius de Podem, que perd vots a totes les convocatòries. El Partit Popular ha ganado en votos, pero bueno, ya veremos a ver qué sucede, ¿no? Qué sucede a nivel de, sobre todo, de Sant Antoni, y vamos a ver qué ocurre también a nivel del Consell. Qui no necessitarà socis seran Carmen Ferrer i Toni Marí Carraca. El PP ha ampliat les seues majories absolutes als feus de Santa Eulària i Sant Joan.